Avui és un dia on el món del treball surt a expressar les seves reivindicacions, com fa cada any, i aquest any, jo diria que malauradament aquest any, el lema és ben clar i ben entenedor. És sí a l'ocupació i no a les retallades. Quan desmantellem serveis socials tan bàsics, estem desmantellant la protecció en el camp de l'educació, dels serveis socials, de la salut, però entre altres coses vol dir generar nova desocupació, perquè vol dir treure persones que estan treballant en la prestació d'aquests serveis. Nosaltres intentem tirar endavant polítiques que amb l'acord social, a nivell de la ciutat de Barcelona, el Pacte per l'Ocupació de Qualitat, mantingui en moments complicats estratègies que en el camp de la inversió, de la defensa de les polítiques que han de generar ocupació, de l'acord social, de les polítiques actives d'ocupació, de les polítiques de formació de la nostra gent, doncs mantingui una aportació positiva, una contribució a les polítiques de foment de l'ocupació. El principal problema d'aquest país, i així li hem fet conèixer a l'alcalde, és l'ocupació. Les més de 700.000 persones ocupades fan que avui els poders públics hagin d'entendre que aquest és l'objectiu principal de totes les polítiques públiques. I per tant, el que cal és abordar el problema de l'ocupació des d'actituds, des d'activitats, des d'accions, des de mesures que creïn ocupació, no que destrueixin l'ocupació, que reactivin l'economia, que activin les empreses, l'activitat. 3 anys després d'haver esclatat aquesta situació de crisi, tot sembla que s'ha de reduir amb la retallada de prestacions a la gent. Tot sembla que s'ha de reduir amb treure drets a les persones que pràcticament no tenen cap dret, ja no tenien cap dret. Tot sembla reduir-se a temes de salaris o a temes contractuals, quan tots sabem que els problemes són de fons, que no s'han abordat i que fins i tot els causants de la crisi en aquests moments estan tornant a omplir-se les butxaques amb els diners de tots. S'han de fer polítiques per generar ocupació. Però també alhora s'ha de dir que hi ha gent que cada dia l'està passant més malament, fins i tot treballant, perquè les subcontrates són un dia i un altre una lacra que té aquest país, perquè una part de les subcontrates es genera a les pròpies administracions públiques, intentant rebaixar costos per la via d'acollar més a través de les subcontrates. I en el cas català, jo crec que aquesta retallada innecessària, injusta, que no ens aporta res, doncs és l'altre gran motiu de manifestació.